Doncs bé, ja tornem a estar aquí, al podcast Catàstrofes. Quina il·lusió tornar després d'unes bones i merescudes vacances, que estava molt bé a la platja, ho he de dir. També he fet una mica de muntanya, però bàsicament platja. I molt mar. Aquest estiu he tocat molt mar i doncs res, una mica d'aquí ve la meva preocupació i el que parlarem avui, perquè avui la farem petar sobre accidents navals i vessaments de petroli al mar, i ho farem amb Enric Torrents, que és estudiant del màster en Enginyeria Naval i Oceànica a la Facultat de Nàutica de la Universitat Politècnica de Catalunya. Perquè, no ho sé, potser innocentment pensàvem que amb el desastre del Prestige a Galícia ja no es podia fer pitjor. Nunca mai van dir. Però la incompetència de l'ésser humà per no contaminar el mar és inigualable. I aquesta vegada li ha tocat el rebre a les Illes Maurici, un paradís a l'oceà Índic a tocar de Madagascar. Yo no sé vosotros, pero es que yo me acabo de enterar ahora mismo que ha habido un accidente con un buque en las Islas Mauricio. Claro, por no pensar cómo habrá quedado la costa, o sea que parece esto un plato con guarnición de calamares en su tinta. Es que yo creo que se nos ha olvidado muy rápido lo que pasó con el Prestige. Claro, es que mi familia es gallega, o sea, eso les marcó de por vida. Si es que me acaba de llamar ahora mismo mi tío para decirme: oye, Iker, ¿te quieres venir con nosotros a recoger petróleo? Es que en pleno siglo XXI ya no nos podemos permitir más desastres naturales. A ver, que yo no he conducido un barco en mi puñetera vida, pero por favor, cariño, ponle intermitente la próxima vez. Yo os quiero confesar algo, o sea, yo promuevo y practico el reciclaje, pero es que tenemos que ir todos a recoger tu mierda, ¿o cómo va el rollo? Es que por esa regla de tres, o sea, ya que fuimos todos a quitar el fuel de las rocas, que se pase el capitán del barco a cepillarme los dientes, ¿no te jode? Por favor, seamos conscientes, de verdad, o sea, no echemos más mierda al mar. Es que vas a la playa a echarte un bañito, vamos, sales del agua vestida. Catàstrofes. Abans de començar a fer-la petar, he de dir que m'encanta l'actor i tiktoker Iker Montero, que em fa molt riure amb els seus monòlegs fragmentats, fraccionats o a talls, encara no sé com s'han de batejar. Però, de fet, amb l'Iker ens coneixem de l'Institut del Teatre de Barcelona i bé, doncs és una persona molt divertida, meravellosa, i res, quan li vaig comentar doncs, que estava fent aquest podcast i que aquest aniria dedicat als vessaments de petroli i aquesta contaminació marítima, doncs li vaig comentar, què, t'atreveixes a fer un dels teus TikToks dedicat a aquesta temàtica? I llavors, doncs, mira, va fer aquesta col·laboració i que t'ho agraeixo molt. L'heu de seguir a TikTok, perquè té 260.000 seguidors, que es diu molt ràpid, però feu-ho, és que és molt divertit, no us el podeu perdre. El podeu seguir a @IkerMontero amb 2 is. Doncs ara sí, comencem. I, a veure, jo realment no tinc ni puta idea, per dir-ho clar, de l'univers naval, marítim. Puc tenir 4 nocions, però com tothom, no? I en canvi, doncs això, he dit, va, doncs fes una trucada a una persona que sí que domina el tema i que ens podrà parlar de tot això i de molt més, i que ara està aquí al telèfon. Enric, què tal? Hola, molt bones, què tal? Hola, Enric. Ens podries contextualitzar una mica amb història sobre aquest tipus de desastres que, bé, són navals i són factors humans en general, no? Sí, doncs mira, a veure, he fet una mica un recull de diversos desastres que han succeït amb vessaments de petroli. Val. Una mica, per no allargar-me massa, he escollit els més rellevants, que crec jo que són els més interessants. Això ens interessa, sí. Anem al gra, vinga. M'agradaria començar pel Torrey Canyon, que va ser un petroler que l'any 1967, per un error de navegació, va quedar encallat a les Illes Sorlingues, que es troben al costat d'Anglaterra, Val. i va vessar prop de 120.000 tones de fuel a les costes d'Anglaterra i la Bretanya francesa. Collons. Aleshores, aquest incident va ser molt important a l'època i va ser a partir d'aquest accident que es van reestructurar les normes internacionals en quant a vessaments de petroli. Aleshores va passar del conveni de l'Oilpol al MARPOL, que el MARPOL és el conveni internacional per prevenir la contaminació per barcos. Val. Aleshores, és un conveni que depèn de la OMI i que és l'Organització Marítima Internacional. Val. Després, d'altra banda, també m'agradaria citar a l'Exxon Valdez, que és un altre petroler que el 1989 va encallar en un arrecife de corall
a Alaska, prop d'Alaska, i va vertir 37.000 tones de cru. Aleshores, aquest és molt important, no tant a nivell per la quantitat de petroli que es verteix al mar, sinó per la fauna i l'impacte mediambiental que va arribar a tenir en aquella època. Clar, no, sí, i si eren esculls de corall allà a Alaska, doncs sí, suposo que devia ser important aquest. La fauna va patir bastant. Val. És bastant conegut per això. Aleshores, arrel d'aquest accident, es va crear la OPA 90, que és una... Bueno, les sigles d'OPA volen dir Oil Pollution Act, i la va dur a terme als Estats Units i exigia que tots els barcos que operessin en els ports de la zona estiguessin obligats de tenir el doble casc, que després en parlarem del doble casc. Sí, perquè això del doble casc jo no sé què és. Sí, doncs és important, és important. Val. Aleshores, aquesta OPA 90 és una llei de control de la contaminació del petroli i es va dur a terme l'any 1990 degut a aquest accident. Aleshores, bueno, si seguim més endavant amb el temps, l'any 1999, un altre cop a les costes de la Bretanya, a l'Èrica, un altre petroler gran, degut a un defecte estructural i a l'antiguitat del vaixell, es va acabar partint en dos i va passar a prop de 30.000 tones de cru també a la Bretanya. I també, va ser un accident important a l'època perquè el govern francès aleshores va també voler imposar aquesta normativa del doble casc perquè fins aleshores aquesta normativa no era obligatòria a nivell mundial. Em tens molt intrigat amb això del doble casc, saps? Vull dir... Sí, vale. Realment és important, és un abans i un després en aquest món. Vale, doncs acabem tema històric i després entrem amb això, a veure. Sí, bé, finalment m'agradaria parlar una mica del Prestige, que és el cas així que més ens toca a nivell nacional, que va ser l'any 2002 i va ser un altre petroler que degut a es va trobar enmig d'un temporal i les històries diuen que altres vaixells de la zona, degut al temporal, havien perdut càrrega i d'altres coses, contenidors, troncs, el que fora, i aquest petroler va impactar amb alguna d'aquestes càrregues que sobraven per la deriva. Aleshores, se li va fer una via d'aigua i es va trobar enmig del temporal, estava a prop de les costes d'Espanya, però clar, ell volia demanar abric a algun port i ningú el volia perquè realment un petroler amb 77.000 tones de petroli que portava ningú el vol a prop de les seves costes amb un problema estructural i amb una via d'aigua. Aleshores el problema va ser que comença a entrar aigua i el vaixell comença a necessitar suportar esforços més grans i cada cop es anava fent més gran, el govern espanyol el va fer allunyar-se de la costa i al final el vaixell es va partir en dos i va acabar enfonsant-se i es van vessar a prop de 60 i pico mil tones de petroli a les costes de Galícia. I va ser l'impacte ja el coneixem. Sí. Aquest cas, per desgràcia, el coneixem de prop, sí. Aleshores Espanya també es va sumar a França en el sentit de que volien prohibir que els petrolers del moment, que eren monocasc, passessin a tenir l'obligatorietat de ser de doble casc. Que ara després en parlarem del tema. Bé, aquest vessament de les Maurici, el que ha succeït és que el vaixell ha encallat en un arrecife de corall i a l'intentar remolcar-lo per extreure'l d'on es trobava s'ha acabat partint en dos i el petroli s'ha vessat. I també s'ha de comentar que el de les Maurici hi ha hagut vessament, l'impacte mediambiental pot ser bastant devastador per la zona, l'únic que també part del cru ja s'havia extret amb anterioritat. Val. O sigui que realment hi ha hagut un vessament, però el tema important d'aquí és el tema de l'ecosistema, no? Aquest dany irreparable en els esculls, en la fauna, flora. Em sembla que he vist imatges de dofins també que havien mort i tal, ja. Sí, jo també ho he vist i és una llàstima. Després d'Illes Maurici, abans has estat comentant la normativa aquesta de la OMI. Sí. Què regula aquesta normativa? El MARPOL és un conveni internacional que serveix per prevenir la contaminació dels barcos. A nivell de la seguretat humana, per exemple, tindríem el SOLAS,
que és l'equivalent, però a la contaminació pels barcos, doncs a la seguretat de les persones. Aleshores, el Marpol està constituït per 20 articles, 3 protocols i 6 annexes, i en ells doncs, s'explica totes aquestes diferents metodologies per prevenir aquesta contaminació en funció del tipus de barco que estiguem tractant. Per exemple, en l'annexa 1 parlaríem de regles per prevenir la contaminació pels hidrocarburs, que en aquest cas seria el que ens interessaria. Sí, sí. I l'annexa 2 també ens parlaria doncs, dels diferents tipus de substàncies químiques i com prevenir altres coses. Val. I això és el que ens hem de complir, diguéssim. Val, i això és el que deixen un temps imagino, a les empreses, no?, perquè puguin adaptar les seves flotes a aquest tipus de normatives i tal i qual. Sí, clar, aleshores la cosa del Marpol i de l'OMI en si és que quan imposen una normativa o un conveni és molt complicat que d'un dia per l'altre la flota mundial d'embarcacions pugui complir amb el que se'ls està demanant. Aleshores, se'ls posa una data límit normalment, aleshores, si estiguéssim ara, doncs podríem dir el 2030 o el 2040, la majoria, totes les embarcacions han de complir amb el que sigui, no? Sí. Clar, no, perquè a més imagino que és un paston, o sigui que segons quin tipus de normativa de no sé què, doncs busca la tecnologia que l'empresa pugui fer, crec que sí, deu ser bastant costós i... Sí. Clar. Posar les embarcacions al dia és el més complicat i és el que porta més mals de caps a les empreses. Aleshores també és important comentar que la flota mundial a la OMI està representada per diferents països. Però clar, hi ha països que compten com a banderes de conveniència, que es diu en aquest món. I això què és? Són països on potser els impostos o les normatives són més fàcils de complir. Aleshores, molts vaixells estan abanderats amb aquesta bandera per poder desenvolupar la seva tasca d'una manera, estalviant-se o bé complir certes normatives o bé perquè els impostos són més barats. Aleshores, perquè una normativa de la OMI es compleixi, han de firmar un percentatge de la flota mundial ha d'haver signat. Aleshores, hi ha països que si signen, doncs, com que tenen un gran percentatge de la flota, com és Panamà, per exemple. O sigui, Panamà seria un d'aquests països conveni? Sí, un d'aquests països amb bandera de conveniència, que es diu. Això, sí. Sí. Val, i estem parlant d'una embarcació de tranquil·lament 40 metres? No, i més gran, sí. Sí? Ja 200, també. Uau. Sí. Que no és el barco de recreo, saps? D'anar a fer el passeïto a la Costa Brava i anar allà a la caleta d'Aigua Blava, doncs això no, oi? No, això no. Hem estat xerrant jo dic 40 metres, però més o menys, quin tamany són els barcos d'aquests petrolers? De què estem parlant? Doncs hi ha diferents tamanys. Més o menys tenen una terminologia cada tipus de barco, o per l'empresa que els fabrica o pel seu nom, diguéssim. Però, per exemple, tenim el Panamax, que té una eslora de 230 metres, l'Aframax 253, el Suezmax 275, que està fet, diguéssim, per passar pel canal de Suez, el Panamax pel canal de Panamà, tenen aquests noms. Val. Després també tenim el VLCC, que és el Very Large Crude Carrier, que fa d'eslora 335 metres, i el ULCC, que és el Ultra Large Crude Carrier, que és el que fa 377 metres. Enric, has comentat que això del doble casc, però jo em pregunto quina particularitat té això en tema tant d'enginyeria com pels petrolers. El doble casc en si vindria a ser que tu tens en un petroler monocasc, que són els antics, tens el mar, el casc i directament el petroli interior. I en un petroler amb doble casc tindríem una càmera aquí al mig, on realment hi ha aire i els reforços i tot,
i el petroli està a l'interior del segon casc. Aleshores, en cas de que et xoques, de que si xoquéssim amb un escull, una roca o El que carga fos, sí. Sí, d'un altre barco que se l'ha deixat per allà, flotant, doncs, en el cas del petroler monocasc, el vertiment de petroli es produeix instantàniament i en el cas d'un petroler amb doble casc tens com aquest marge d'espai, de temps en el que pots maniobrar i abans de que el petroli es verteixi. Val, és a dir, si ho he entès bé, no? Tenim el casc que està en contacte amb el mar, després una càmera d'aire i d'estructura entre el segon casc, que és el que ja conté el petroli. Efectivament, sí. Val. Aleshores, clar, a nivell d'enginyeria és molt més complicat dissenyar un petroler amb doble casc perquè la càrrega, el centre de gravetat queda més amunt, aleshores l'estabilitat del vaixell és pitjor. Després també els moments que ha d'aguantar, que ha de suportar aquesta estructura són molt més... els esforços són superiors en el cas d'un petroler amb doble casc que un monocasc. Aleshores també l'espessor de la xapa ha de ser més gran, és més car de construir i també de dissenyar. Aleshores és tot un cúmul de coses que fa que els doble casc siguin més difícils de dissenyar, però tens aquest avantatge que en cas d'un accident com aquest, al final el petroli no es verteix directament al mar. Clar, i sobre petroli en el mar, alguna curiositat més que tinguis? Doncs sí, abans de fer aquest podcast hem estat revisant una mica dades i anys en què han passat accidents i hem vist que a la guerra del Golf, que es va produir entre Estats Units i l'Iraq, i més països, doncs es va produir el vertiment de petroli més gran de la història i en aquest cas va ser voluntari, no va ser accidental. Ah, sí? Llavors hi ha diferents teories, hi ha alguna que diu que va ser l'exèrcit d'Iraq, diguéssim, perquè els Estats Units no poguessin arribar tan bé per mar, o si no també potser, com ja sabeu, els Estats Units a vegades fan aquestes coses, o diuen que fan aquestes coses, que potser van ser ells mateixos perquè els interessava dominar més en el món del petroli. Que potser van fer la trampeta, vols dir? Sí, mai ho sabrem, no sé. Però el que sí que és veritat és que el vessament hi va ser i aquest és el més gran que s'ha produït en la història. Vale, Enric, i ara que hem fet tot aquest repàs brutal i bastant extens hem xerrat sobre aquests vessaments de petroli, sobre els doble casco, que he après per fi què és això del doble casc, i jo ara et vull preguntar, què tal la carrera d'enginyeria naval i aquest màster que estàs a mig camí, no? El màster en enginyeria naval i oceànica. Sí, doncs ara he acabat primer de màster i ara tot just començaré segon i el que sí que és veritat és que durant el grau, per exemple, abans de començar, les meves expectatives eren dissenyar embarcacions d'esbarjo i sí que és veritat que et dones compte que aquí es tracta molt a la Facultat de Nàutica de Barcelona s'enfoca tot més bastant al món dels petrolers, dels químiquers i de vaixells de grans eslores. Clar, això a tu no és el que t'acaba d'interessar? No, a mi sempre m'ha agradat més el tema de o velers o lanxes motores, però algú més, o iates, però enfocat més a l'esbarjo i al plaer més que a construir vaixells funcionals per transportar petroli o productes químics o contenidors. Llavors vas trobar que era una carrera potser massa tècnica encarada en aquestes grans embarcacions, però en la resta potser desmereix una mica o què? Bueno, no és que es desmereixi, però la cosa és que al final sempre he intentat lluitar per tenir alguna assignatura més de disseny i durant el grau és difícil. Després sí que és veritat que al màster hi ha alguna assignatura, han fet dues mencions, la menció d'energies oceàniques i després la de disseny d'embarcacions d'esbarjo
que és la que estic cursant, i sí que toques alguna cosa més, tot i que també toca fer la part més tècnica de nivell d'estructura, a nivell de simulacions de fluids al voltant d'un cos, el cas, per exemple, i que també és el que toca perquè realment el màster, la diferència entre el grau i el màster, Sí. Amb el grau només pots tocar sistemes i propulsió d'embarcació i amb el màster t'habilita per la professió regular d'enginyer naval i oceànic, llavors et permet tocar també l'estructura de l'embarcació i pots firmar els projectes realment. És a dir, tu ara pots anar, dissenyar un barco, firmar com a projecte, anar a una empresa i com que un cop acabat el màster això ho podries fer, no? I estaries homologat per ser tu l'enginyer naval del projecte. Efectivament, sí. Però també el que és veritat és que la responsabilitat aleshores, com és normal, recau sobre la meva persona. Val. És a dir, sí. Aquesta responsabilitat és penal. O sigui que si tu fas una embarcació, jo et compro una embarcació tu i se m'enfonsa l'embarcació perquè hi ha un error estructural que esperem que no, diguéssim, tu aniries a presó. Podria anar a presó, sí, clar. Ostres. Efectivament. Ja. Per això s'ha d'anar amb compte amb què es firma. Ja. Sempre, sempre, anar en compte en què es firma. Efectivament, sí. I... Bueno, sí, digues. No, has d'estar segur que has de comprovar que tots els càlculs estan ben fets, que compleixes una normativa i res, això, que al final la responsabilitat recaurà sobre tu, aleshores has de saber què firmes. Ja. Perquè tu has dit que des de petit ja el tema vaixells ja et molava, no? Sí, efectivament, sí. Des de ben petit he tingut la sort de poder navegar i doncs a dia d'avui soc un aficionat i un apassionat del mar. I el teu primer record, això ho saps? No sé, et ve algun primer record de quan anaves amb vaixell? Bueno, primer record tampoc sabia dir-te, però sí que per fotos i vídeos que tenim, doncs puc recordar que de ben petit ja no sabia nedar i ja anava en barco, sí. Val, o sigui, tu abans de saber caminar ja pilotaves gairebé. Quasi, ja. Però més o menys, sí. Molt bé, que guai. Doncs, escolta, si et sembla, ho anem deixant aquí. Una última pregunta, això sí, que sempre la fem a tothom que ve al podcast Catàstrofes, en aquesta secció de Fent-la petar, i és que ens has de confessar la teva última catàstrofe. Doncs mira, l'última catàstrofe la vam tenir amb un cotxe antic que tenim, que el tope que aguanta la porta, que serveix per aguantar la porta, la molla, va acabar sobrepassant la molla, la meva mare la va fer sobrepassar, i aleshores no podíem tancar la porta. I vam haver d'acabar serrant la peça i tot un cristo. Vaja, val. De fet, en l'altre podcast de Fent-la petar, que vam entrevistar Gerard Jiménez d'Atsuar, que és un estadista de la Covid, que us deixo un enllaç aquí a dalt a la dreta, doncs també la seva petita catàstrofe va ser sobre cotxes. Vull dir que si us interessa aquesta entrevista també podeu anar aquí a veure-ho. I a part de cotxes, algú que hagi passat navegant o que hagi tingut algun tipus de relació navegant? Doncs, com a catàstrofe, enrocar un angle i no poder-la recuperar. Però tampoc és gran cosa, així. Enfocat en el món dels barcos. És l'única que em ve al cap així, ara mateix. Molt bé. Val, doncs, Enric, un plaer. Merci per acompanyar-me aquí i explicar tot això, col·laborar amb el podcast Catàstrofes. Enric Torrents... A vosaltres, moltes gràcies. No, a tu. Enric Torrents, estudiant del màster en Enginyeria Naval i Oceànica per la UPC. Merci. Adéu, gràcies. Catàstrofes.
Cuidar el nostre ecosistema i amb ell el nostre mar, el mar Mediterrani, està a les mans de tothom. Per sort, cada vegada hi ha més voluntat i més consciència per part de totes les persones que tenim vinculació amb el mar, així com també les grans empreses. De fet, per això nosaltres hem volgut treure una cover d'un anunci d'una famosíssima marca catalana de cerveses, Estrella Damm, i bé, més que res, perquè com altres empreses, com moltíssimes empreses, estan optant per un camí molt més ecològic, substituint materials com el plàstic per altres biodegradables, i això és una acció lloable. Llavors, en aquest sentit, hem volgut agafar la cançó Una altra manera de viure, de l'anunci Acte 3 Compromís, que podeu veure aquí a YouTube, i us deixo l'enllaç també aquí, que és una cançó de Joan Dausà, feat Magalí Sare, amb una producció musical de Soundtree Music i coreografia també que podeu veure en el vídeo, la coreografia de Ryan Heffington. Doncs bé, nosaltres n'hem volgut fer una cover amb el David Serrat a la guitarra, la Núria Galiano, la Laura Jiménez i jo mateix a les veus, i amb una producció musical de també la Laura Jiménez. Així us deixo aquesta cover ara a continuació per tancar, despedir-nos d'aquest estiu amb alegria. Una abraçada i, si us plau, no sigueu catastrofistes. I ara tu i tantes veus com tu parlen d'aquell lloc on comencem. I ara aquí el món torna a existir i aquell regust petit de ser feliç. I un gest de cop atura el temps, apila aquell dolor i em fa volar amb el vent. Mare, aquí em tens, enmig de l'univers, com una filla més. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Una altra manera de viure. Va, recollim tot això. Anem a fer unes braves al bar de baix i unes Estrella Damm. Catàstrofes.